activitats d'avui dissabte 18 de setembre han començat a les 10 del matí amb una trobada d'associacions veïnals i entitats culturals de Vallureig, però sens dubte els protagonistes de la jornada han estat els més petits que han pogut gaudir de diverses activitats, com per exemple Gegants del Matí o un espectacle d'animació musical anomenat Pugeu al Valer de la companyia Batú a l'Olla, on hi ha hagut titelles, una mica d'aigua i també ball. Hi han participat molts dels pares i encara que el cel estava força tapat, finalment no ha plogut i les activitats s'han pogut celebrar a l'aire lliure aquí a la plaça del Casal de Valldoreig. De la de gent de la Coral Harmonia. Va néixer d'aquí fa 20 i... Del que també han pogut gaudir petits i grans ha estat de l'esport d'entitats del carrer, ja que a la Rambla Jacint Verdaguer s'han col·locat dues pistes de tennis, jocs de gran format, com per exemple bitlles o escacs, i s'ha pogut passejar també amb poni. Hi ha hagut també jocs familiars a càrrec de Guixot de 8, que ha presentat una sèrie de jocs inventats i construïts a partir de materials recuperats de la deixalleria de la Mancomunitat La Plana. Una mica més tard, a les 12, el grup de percussió Cata Kitinga ha animat la plaça del Casal amb la seva batucada, mentre es lliuraven també els premis de concurs de cartells de la Festa Major. De Gegants ha deixat pas a la música a càrrec del cor jove de la Coral L'Harmonia, que ha fet un tast del seu repertori a la plaça del Casal de Vallvidrera. I s'ha fet també la presentació dels diferents equips del poble, com per exemple el Club Handbol Valldoreig, el Club Esportiu Valldoreig o el Club de Voleibol, entre d'altres, tot plegat en un ambient molt festiu. A les 9 del vespre, el grup de teatre Espiral ha representat L'Inspector, una obra de Nicolai Gogol que va adaptar de manera lliure Baltasar Porcel. De fet, l'elecció d'aquesta obra no és gratuïta i és que, tal com explica la directora del grup de teatre, Trini Escriuela, pretén ser un homenatge a Porcel, veí de Valldoreig, que va morir el juliol de 2009. Bé, doncs és un clàssic de Gogol, és una cosa que havia escrit Gogol i que Baltasar Porcel, el qual hem volgut homenatjar amb aquesta posada en escena de la seva versió, doncs això va fer una versió lliure i reduint bastant el que era la durada que havia fet Gogol, que durava, tenia 5 actes i aquesta doncs només en té 2. Veu que calçava, heu vist amb quina habilitat fingia, semblava realment que tingués por. I bé, penso que ha quedat divertida, la gent ha sortit contenta, i amb l'espai que tenim i tot plegat, doncs penso que l'escenografia, déu-n'hi-do, el partit que hem tret de l'espai, de l'escenografia, etcètera. O sigui, estic contenta del treball que han fet els actors, que hem estat treballant tot l'estiu, perquè aquesta Festa Major al setembre doncs, té això, que ens toca pencar l'estiu, però el resultat ha estat positiu. Una hora després, a les 10 del vespre, començava l'observació astronòmica del cel en telescopi a la zona de la Masia de Can Montmany, un acte que ha coincidit amb la tradicional sardinada popular que s'ha celebrat al Casal de Cultura organitzada per l'Associació de Veïns de Can Major i que ha tingut, com sempre, molta assistència. La segona nit d'aquesta Festa Major s'ha acomiadat amb l'orquestra La Xata, que ha omplert de música del tot diversa aquesta nau de cultura de Valldoreig. Un concert que ha tingut un repertori molt divers, des del xa-xa-xa i el swing, fins a música disco de Gloria Gaynor i Tom Jones, que ha fet ballar tot el públic assistent.